Vinga, obrim paradeta als esports amb la prèvia del cap de setmana. I si parlem de prèvies, vaja, hi ha un escenari que és clau aquest cap de setmana. És la pista del Motiv.co Gijón, el rival aquest dissabte del CAC 7 Balonmano Granollers, en el que és ja considerada tota una final per la permanència per l'equip de Robert Cuesta. Ha arribat l'hora de la veritat per al CAC 7 Balonmano Granollers, després d'una de les temporades més dures que ha viscut l'equip des del seu ascens a la màxima categoria de l'handbol estatal l'any 2014, ha arribat al que es podria considerar com tota una final per la permanència. Les jugadores que dirigeix Robert Cuesta s'enfrontaran dissabte a l'autèntic rival directe per la vuitena posició a la taula i, per tant, al play-off pel títol de Lliga, el Motiv.co Gijón, que en aquests moments es troba a 3 punts de les granollerines. Dissabte a les 7 de la tarda, el CAC 7 Balonmano Granollers es juga a domicili les seves opcions d'evitar el play-down pel descens. És una final, és partit de vida o mort, necessitem els 2 punts. Al final és una mica el que hem parlat, nosaltres portem una temporada patint, una temporada dura, i elles no. Jo crec que això ens ha de jugar a favor de dir zero pressió, portem temps patint i això és una final per nosaltres i hem d'aconseguir els 2 punts com sigui, perquè si no sí que ja no tindrem opcions de posar-nos a dalt. Som conscients de la dificultat que té el partit del dissabte, som conscients de tot el que implica aquest partit, i l'equip està treballant molt bé, l'equip té moltes ganes de poder jugar el cap de setmana, sent conscients de les dificultats que ens trobarem davant, però són 2 punts molt importants per nosaltres. Després d'aquest partit quedaran encara 2 jornades per retallar la diferència resultant. De guanyar les de Cuesta haurien d'imposar-se a Betionac a casa i a Valladolid a domicili i esperar a que Gijón perdi o empati a la pista de l'Elx o a casa amb el Grafometal La Rioja. Sigui com sigui, però, la victòria és obligada aquest dissabte, si es vol evitar el play-down i viure un final de temporada plàcid. Vital, sens dubte, el partit que jugaran dissabte al Motiv.co Gijón i el CAC 7 Balonmano Granollers en aquesta autèntica final per la permanència, perquè les coses, com dèiem, estan així. Amb aquests 3 punts que separen el Gijón del Granollers, per tant, les granollerines de guanyar dissabte es col·locarien a només un puntet amb aquests 17 punts i encara quedarien 2 jornades per endavant. Una lliga que ja té campiones matemàtiques en la fase regular. Recordeu que després hi haurà el play-off pel títol, però si això acabés així, matemàticament el Superamara Vera Vera ja seria el campió d'aquesta lliga. Però com dèiem, s'ha de jugar aquest play-off pel títol, on hi vol ser el CAC 7 Balonmano Granollers. Per baix, Zuazo amb 8 punts i tanquen el Grafometal La Rioja amb 7 punts, un Grafometal La Rioja que li pot fer un favor al Granollers en la darrera jornada si guanya el Gijón. I precisament per intentar estimular la gent, per intentar remenar una mica, fer bullir l'olla, que es diu, el Club Balonmano Granollers ha engegat una campanya que es diu Fem Història en l'últim partit a casa del CAC 7 Balonmano Granollers el dia 1 d'abril amb el Beti Onac. La campanya es diu Fem Història. El CAC 7 Balonmano Granollers vol fer història i convertir-se en el primer equip de l'estat espanyol capaç de posar a més de 4.500 persones en un partit de la Divisió d'Honor Femenina. Així ho han expressat avui a la seu de l'empresa CAC 7, màxim patrocinador de l'equip, sota el lema Fem Història, una campanya que busca trencar l'actual rècord d'assistència a un partit d'handbol femení d'àmbit estatal, fixat en 4.500 persones l'any 2010 en una semifinal de la Copa de la Reina al Palacio de los Deportes de Lleó. De fet, s'havia valorat la possibilitat d'intentar trencar el rècord europeu, però l'aforament del Palau, fixat en 5.500 espectadors, queda lluny dels més de 100.000 que van ser capaços de posar el Martín Carpena de Màlaga a la final de la EHF European Cup femenina. Un repte majúscul, i ho intentarem aconseguir, però és un repte majúscul. Som conscients que tenir 4.500 persones o més dintre del Palau en un partit femení serà molt complicat, un partit de Lliga, un partit entre cometes normal, tot i que ens hi juguem molt, però ho intentarem, tenim el Freiking que juga abans, que ens servirà de taloner.
coincideix amb els especials olímpics a la nostra ciutat, amb la qual crec que s'han donat totes les condicions per intentar omplir el Palau i donar aquest suport al, no només al nostre equip en particular, sinó a l'esport en femení en general, no? que som potenciadors, com sabeu, de l'esport femení. Bueno, és una passada. O sigui, nosaltres estem ja super ansioses per la data, per veure si l'afició ens acompanyarà. Jo hi confio, és el que li deia abans al Robert, que al final crec que el punt que falta és apropar aquesta gran ciutat al club, no? I crec que per aquesta data s'està fent molt bé, s'han buscat activitats, i si realment s'aconsegueix, uau, o sigui, jo que sóc de la casa, veure aquest pavelló ple, bueno, no sé ni si podré jugar, quasi. El club ha muntat una jornada especial per atraure els més de 4.500 espectadors que es vol que omplin el Palau d'Esports en una imatge que seria històrica. Una jornada que començarà amb el partit del Fraikim Balomano Granollers i la Banca de Mar de Lleó. Un partit d'handbol en cadira de rodes a la mitja part, un concert entre partit i partit i el plat fort, l'última jornada de la fase regular de la Lliga Guerreres Iberdrola a casa entre CAC7 Balomano Granollers i Betionac. Ha sigut una temporada dura, amb molts alts i baixos, amb molts canvis, i jo crec que acabar-la d'aquesta manera i recordar aquesta temporada de manera positiva amb aquesta xifra de persones, jo crec que seria superespecial i que ens convé i que seria molt guai. La idea és que la gent vingui a partir de les 3 de la tarda, està convidada a venir al Palau, el preu és de 5 euros per tot el que explicaré ara, el preu és de 5 euros, i la idea és que vinguin a gaudir primer del partit del Fraikim, que juga contra la de Mar de Lleó, que a més és un molt bon partit, a més. A la mitja part del partit dels nois hi haurà per primera vegada a Catalunya un partit d'handbol en cadira a rodes, un equip francès jugarà contra un equip de voluntaris de l'handbol Granollers, i enmig dels dos partits farem un concert, hi haurà un concert d'un grup que bueno, toca rumba, bueno, un grup que sí que animi una miqueta la troca, i després ja ve la festa sagrosa, que esperem que sigui així, de l'equip femení, a la partida de les 7 de la tarda contra el Betionac. Aquesta temporada ja s'ha viscut una jornada d'afluència massiva al Palau. Va ser a principis d'any amb el primer partit de la segona volta de la Lliga Plenitud Asobal entre Fraikim i Barça. La darrera gran xifra d'assistència al Palau en un partit d'handbol femení l'hem d'anar a buscar a la final del Mundial 2021, quan més de 4.200 persones van ser presents a les graderies. Per aconseguir superar els 4.500 espectadors, el Club Balomano Granollers treballa amb diverses entitats i clubs esportius de la ciutat i la comarca, així com amb col·laboradors i patrocinadors. El proper 1 d'abril, el CAC7 Balomano Granollers vol superar la xifra de 4.500 espectadors al Palau i acabar de la millor manera possible una temporada 2022-2023 realment difícil per l'equip. Bon rotllo, bon ambient en aquesta presentació de la campanya Fem Història que ha tingut lloc avui a l'empresa CAC7, com dèiem, un dels principals patrocinadors del club i en concret d'aquest primer equip femení. Important el repte, L'objectiu, aconseguir el rècord d'assistència en un partit de divisió, en un partit nacional d'handbol femení, omplir el Palau d'Esports amb més de 4.500 persones. L'antic rècord, aquestes semifinals de la Copa de la Reina de 2010, que van posar 4.500 persones al Palacio de los Deportes de Lleó. Per tant, el rècord a aconseguir el dia 1 d'abril és superar aquestes 4.500 persones. Recordeu que és un partit que podreu seguir en directe a BOTV, per tant, els que no hi podeu ser, podeu seguir-ho a BOTV, però tota la resta, al Palau d'Esports, a animar a viure aquesta festa de l'handbol i després a revisionar el partit a través de BOTV a toro passat. Això pel que fa a la divisió d'honor, això pel que fa al CAC7 Balomano Granollers, que juga la vida aquest dissabte a la pista del Gijón. Però un altre dels escenaris imprescindibles d'aquest cap de setmana el trobem a la primera estatal, en el grup dels catalans, on es jugarà tot un derbi, i a més un derbi a la part alta de la taula. CAC7 Balomano Granollers ve Mubac Balomano La Roca, primer contra segon. I per conèixer quin xup-xup fà el derbi vallesà de la primera estatal a dos dies abans de que es doni el tret de sortida, el nostre company Òscar de la Riba ha estat avui a l'entrenament del CAC7 Balomano Granollers B. Doncs el CAC7 Balomano Granollers B, que té una cita molt important en aquest derbi davant del Balomano La Roca. Un partit també que pot deixar les coses bastant encarrilades, si més no, amb un peu i mig en aquestes fases d'ascens. Tenim amb nosaltres el Marc Vega, jugador del filial. Marc, ens pots explicar com arribeu a les sensacions de cara al derbi, que és un partit molt especial per vosaltres? Bé, a veure, portem aquesta temporada en general, està sent molt bona,
Venim de... Sí que fa poc que vam perdre contra Sant Cugat, però al final hem guanyat d'augment tots els equips de dalt, menys Sant Cugat, que és l'únic que hem perdut. I el derbi sempre és un partit molt especial, que tots els d'aquí de Granollers volem jugar, un partit que volem jugar, és que es vol guanyar. I és molt important per nosaltres perquè poder estar pràcticament dins de les fases, guanyant contra la Roca, que són uns rivals directes, és importantíssim. Ja sé que és difícil de pronosticar una miqueta, però si estiguéssiu els dos equips ballesans de fases, ho signes? A veure, jo crec que sí, que estaria bé, però sempre nosaltres per davant, esclar, o sigui... Si poguéssim estar els dos, sí que pel Vallès seria ideal. Amb aquesta diferència de dos en el partit d'anada, què ens pots dir de la Roca? Arriba molt bona dinàmica de resultats. Bueno, vosaltres sí que és veritat que només heu perdut dos partits i un empat, però que és un equip molt difícil i a la seva pista s'ho va posar molt difícil, no? Sí, al final la Roca és un equip que també està fent molt bona temporada, sobretot aquesta segona volta va començar perdent als principis de la segona volta algun punt, però ara està en molt bona dinàmica, estan jugant molt bé i estan molt bé. I per nosaltres serà un partit dificilíssim, serà molt complicat. El promig golejador, uns 35 gols de promig, us està ajudant moltíssim també la producció ofensiva a superar els partits amb anotacions per sobre dels 35 gols, 40, que són molt difícils que us igualin, no? Sí, al final ens agrada molt córrer, ens agrada molt sobretot començar a treballar des de la defensa per recuperar pilotes i córrer molt al contraatac, jugar ràpid i així pot participar tothom i estem promitjant molts gols i així és molt més fàcil guanyar. Perfecte, moltes gràcies, Marc. Igualment. Doncs del Marc tenim el Sergio Pozo, l'entrenador. Sergio, ja sé que és molt difícil fer càbales, però tenint en compte que queden 6 jornades, guanyant els dos partits, o sigui, el d'aquest cap de setmana i el de Banyoles, esteu a fases? Sí, o sigui, els comptes estan clars, no? O sigui, nosaltres necessitem ara mateix 4 punts per anar a fases, sempre i quan guanyem a la Roca. Si no, això es desmunta i ja has de començar a fer números estranys. Evidentment, nosaltres hem anat, doncs, que ara és típic, no?, el partit a partit, però sí que és veritat que tenim un partit al davant que no ens pot... O sigui, no podem anar més enllà, no? És un partit contra la Roca, és un partit primer contra segon, per tant, o sigui, tot el que no sigui guanyar, evidentment, entres en un terreny una miqueta perillós, però, bueno, tota la confiança. Hi ha la il·lusió de poder tornar a fases després d'uns anys sense poder-les disputar i en algunes temporades quedant-se bastant a prop? Sí, home, i tant. Sobretot perquè és el reflex del treball molt ben fet, no? Sí que a vegades treballes molt bé i no hi ha aquesta recompensa. Penso que aquest any el grup que hi ha està treballant molt i molt bé, a part que tenen una qualitat increïble, però sí que, clar, és una oportunitat única, no? I, bueno, cap jugador dels que estan a la plantilla han viscut una fase d'ascens. I ja els he dit, o sigui, és totalment diferent al que has pogut jugar com un campionat d'Espanya o un sector. O sigui, al final vas a llocs on la gent aspira a entrar en una categoria, diguem-ne, professional. Us coneixeu molt entre la Roca i vosaltres, molts partits jugats, però per on es pot fer mal el Balomano a la Roca? Bueno, penso que la Roca aquest any va canviar d'entrenador i ha fet un procés normal d'adaptació a la nova sistemàtica del nou entrenador. I ara mateix estan jugant molt bé. És un equip que té molts registres, sobretot a nivell defensiu, no? I sobretot jo crec que la clau serà l'equip que pugui córrer. Tots els equips són equips de defensar molt bé i pujar al contraatac. Jo crec que aquí està la clau, com es va demostrar la primera volta, no? La primera volta penso que vam ser superiors a partir de la nostra defensa i sobretot la defensa que es pugui imposar, jo crec que és on estarà la clau. A què es deu aquesta solvència d'aquest any? És una bona generació de jugadors d'handbol que han pujat, sumat amb alguns jugadors que tenies la temporada passada, perquè que tingueu només dues derrotes i un empat són uns números increïbles. Sí, jo penso que s'han ajuntat moltes coses, no? S'han ajuntat dues generacions, la del 2003 i 2004, que són molt bones. Després hi ha tres jugadors que no són d'aquestes fornades i que estan tirant molt de l'equip, com el Biel Valera, el Didac o el propi Marc Vega. Penso que estan fent la feina aquesta de ser veterans amb 20 anys i la veritat és que jo la diferència que he vist sobretot aquest any és que competeixen molt bé. O sigui, hem perdut dos partits i els dos partits els hem perdut d'un gol, o sigui que no hem
tingut cap partit de marxar del partit. No? L'altre dia vam anar a Sarrià, una pista molt hostil, un equip que havia guanyat a tots els de dalt a la seva pista i la primera part que va fer l'equip va ser escandalosa. O sigui, vam marxar a la mitja part amb un avantatge d'11 gols. No? Això et parla molt bé d'aquest grup, que té molt de talent, però sobretot té unes ganes de competir impressionants. Sé que no us podeu basar en les estadístiques perquè cada partit és un món, però si ens fixem en els últims resultats de la Roca, han perdut contra equips de la part alta. Això també us dona algun punt, indici o per res? No, o sigui, al final jo penso que la Roca té més necessitat que nosaltres d'aquests punts i això és així perquè ells estan a un punt de Sant Cugat que els hi ve per darrere, però al final, com bé us deia el Marc, no? És un derbi i a part no és només un derbi, és un partit primer contra segon. El partit pot sortir per qualsevol lloc i bueno, al final la Roca segur que ve aquí amb les mateixes ganes que tenim nosaltres de treure els dos punts, sobretot ja no només per guanyar l'etern rival, sinó perquè a nivell de classificació et dona un plus. I l'última, què et sembla la campanya aquesta de Fem Història, que es durà a terme el proper cap de setmana, d'intentar omplir amb 5, bueno, batre el rècord de 5.000 aficionats aquí en el partit del femení i tota la jornada festiva que es viurà també a continuació del primer equip, etc. Bueno, totes aquestes iniciatives són benvingudes. No? A nivell personal penso que està molt bé i que s'ha de promocionar. Nosaltres, als nostres partits, també ens agradaria que vingués més gent, no? Perquè sembla que sempre juguem a fora. I jo penso que per part del club està molt bé, ja et dic. A tots ens agrada sentir-nos recolzats a casa i clar, iniciatives com aquestes jo penso que estan molt bé, igual que quan el dia del Barça doncs el Palau gairebé es va omplir. Bueno, això fa que la gent s'enganxi a l'embol i al final és el que volem, no? Perquè els primers equips es nodreixen doncs, aquests nanos i noies que venen a veure els partits, veuen que hi ha afició, venir aquí a veure un Palau buit doncs, no agrada. No? Llavors, penso que aquestes iniciatives per part del club estan molt bé. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Sergio. Molta sort en el derbi i a veure si aquesta setmana és la bona ja per certificar-ho tot. Bueno, tenim partit dijous també contra Banyoles i clar, és el que ens agradaria, no? Davant del parón de Setmana Santa poder treure els 4 punts, però bueno, a veure si ens surten les coses com intentarem preparar en aquests entrenaments contra la Roca. I bueno, molta confiança per part de tots. Perfecte. Doncs com bé comentava el Sergio, no? Derbi amb emocions fortes, amb aquest doble compromís. El primer serà dissabte a 6:45 aquí al Palau, amb aquest derbi GACSET Balomano-Granollers B davant de la Roca, i el dijous el compromís contra el Banyoles. De treure els 4 punts, doncs ja sí que podríem dir que tindríem peu i mig, o gairebé els dos, d'aquestes fases d'ascens. Gràcies, Òscar. Doncs li agafem també la paraula al Sergio Pozo quan diu que a ells també els agradaria que hi hagués gent al Palau per veure aquest equip de primera estatal. I la veritat és que sí, és que hauria d'haver-hi més gent per viure aquest partit i tota la resta de la temporada. Però aquest en especial, aquest derbi vallesà, perquè mireu com està la Lliga, mireu com està la classificació amb els granollerins líders amb 43. Per tant, a 6 punts del Mubac Balomano de la Roca, que és segon amb aquests 37, la lluita està servida i qui guanyi d'aquest partit sortirà reforçat en aquest sprint final de temporada, tot i que els granollerins ho tenen, com ara sentíem, bastant a l'abast de la mà a les fases. Tanca la classificació l'handbol Banyoles amb 9 punts i el CUE, el Club Handbol Poblenou, amb 8 punts. Deixem l'handbol i, per acabar, anem a les Franqueses del Vallès, anem al Club de Tenis Els Gorgs, perquè, com sabeu, aquesta setmana allí s'està disputant la primera edició a l'ATP Challenger del Club de Tenis Els Gorgs, un torneig que ja té definit el quadre de quarts de final, on continuen vius el cap de sèrie número 1, l'australià Max Purcell, i el cap de sèrie número 2, el francès Hugo Grenier. L'acció continua al Club de Tenis Els Gorgs amb la disputa de la primera edició de l'ATP Challenger de les Franqueses 2023, un torneig que arriba al seu moment important, amb el quadre de quarts de final totalment definit, després de la jornada d'aquest dijous. Uns quarts de final on només hi queda un català, David Jordà, que s'ha imposat al cap de sèrie número 8 del torneig, el romanès Nicolás David, per 4-6, 6-3 i 6-3. Jordà s'enfrontarà ara en quarts al màxim favorit i cap de sèrie número 1 del torneig, l'australià Max Purcell.
L'altre català en competició als vuitens de final, Oriol Roca, que jugava les franqueses amb una wild card del club de tennis als Gorgs, ha caigut clarament davant del britànic Billy Harris per 6-2 i 6-0. Harris s'enfrontarà als quarts de final a l'argentí Marco Trungeliti, que s'ha desfet del suec Carl Friberg per 6-3 i 6-1. El quadre de quarts de final el completa el partit que enfrontarà el rus Ivan Gakov i el francès i cap de sèrie número 2 del torneig, Hugo Grenier. Gakov s'ha imposat als vuitens a l'italià Lorenzo Giustino, mentre que Grenier ha derrotat el britànic Danny Cox per 6-3 i 6-4. Una ronda de quarts de final que es disputarà aquest divendres a partir de 2:15 del matí i que ho deixarà tot enllestit per les semifinals de dissabte. Pel que fa al quadre de dobles, han quedat definides ja avui les semifinals.